l'Escola Badruna han escrit un llibre que veurà la llum avui dia de Sant Jordi. Es diu Meritxell, Meritxell, en quin onat has ficat? I és el resultat de la seva participació al programa europeu Comenius. L'objectiu del projecte és crear una consciència d'Europa a nivell de tots els nens d'Europa, dels escolars d'Europa, i a més potenciar la creació literària i la creativitat. I també que els nens aprenguin tot el procés d'elaboració d'un llibre. Hem fet un llibre d'una llegenda d'Europa, de com es va formar Europa, perquè teníem de fer d'un projecte Comenius. I dins d'aquest projecte Comenius hi ha un projecte que es diu Els nens escriuen un llibre a l'escola. El nostre tutor ens va dir que teníem que fer una llegenda sobre Europa i ens va dir així com es feien les coses importants d'una llegenda. Després em van dividir en grups i vam fer cada una llegenda. Després, per votacions, vam anar a llegir quina era la més original i vam fer com volíem que sortissin. Vam modificar els personatges, com eren, on es feia, en quin temps es feia i tot això, i ens van dividir en 3 grups, nus, inici i desenllaç. Van treballar per separat i després d'una estona tornaven a la classe a veure què havien fet i a corregir coses. Va d'una nena, una noia, que vol salvar la seva illa i les altres perquè s'enfonsen. I vol salvar-la i té que anar a una piràmide per fer proves i així unirà Europa. He fet el desenllaç, que teníem que escriure l'última prova, que consisteix en que tenim que fer un menú que als déus li agradin i llavors, si li agraden, es forma Europa. Això consisteix. Jo he fet algunes il·lustracions i he ajudat els meus companys a corregir tot això. Aquest any hem tingut la col·laboració d'una escriptora i un il·lustrador professionals que ens han assessorat i que han vingut a veure'ns i han revisat la feina que fèiem i ens han ajudat comentant el treball i coses que podíem millorar i coses que podíem fer. M'agraden molt els llibres d'aventures, així com La història interminable o algun d'aquests. Pesadilles, a vegades em llegeixo també, i el nostre.